m'has de dir 5 deos catalanes. 5 què? Sant Sadurní d'Anoia no és una deo. Codorniu. Codorniu és una marca. Ullaller. No, Ullaller no és una deo. Estem a Granollers. Qui em digui 5 deos catalanes s'endurà una ampolla de vi. Priorat, Alella, Montsant, no. Hi ha una... Oh, doncs no les ha dit. Nacions d'origen. Ni idea. No tinc ni idea. Penedès, jo què sé, a baix, no? No sé, però no sé si es diuen a Terres de l'Ebre o... No. Penedès, Terra Alta, Tarragona, Empordà, Priorat. Molt bé! Felicitats! Un espumós rosat és molt bo i esperem que la gaudeixis moltíssim. Enhorabona! Qualsevol cosa. Ai, da, tio, que no me sé más. No et surt cap? No, m'he bloquejat total. Terra Alta, Alella, Molt bé, Empordà, molt bé. Penedès i Catalunya és Medeo. Molt bé! Uau, felicitats! Mira, t'endús un Gramona Imperial, no? No sé, la Rioja, eso, pero claro, no es catalana. La Rioja no és catalana. Bolet. És un celler. 5 denominacions d'origen catalanes.